Els cinemes Las Vegas de Figueres han presentat el seu nou equip, que té per objectiu diversificar la seva programació i arribar més enllà del cinema. A més de les habituals estrenes i les versions originals, es potenciaran també les reestrenes, els clàssics i les col·laboracions en festivals catalans. Se senten orfes de veure cinema europeu, cinema llatinoamericà, cinema independent, perquè es fan molt bones pel·lícules. Què passa amb un prisbàs? Doncs aquestes pel·lícules també interessen a la gent aquí. Combinarem sempre una programació a les sales grans molt comercial amb programació per més cinèfils, versió original subtitulada, versió catalana, i també amb la idea de que treballarem en dos tipus de preus, el preu d'estrena i el preu, diguéssim, de pel·lícula reestrena. A mi aquesta paraula no m'agrada utilitzar-la massa, perquè no és realment una reestrena, sinó que és una pel·li que s'ha estrenat ja fa unes setmanes o uns mesos. També s'apostarà pel teatre i altres activitats, per això Las Vegas ha creat una associació cultural. Els cinemes Las Vegas es van inaugurar el mes d'abril amb la pel·lícula Miss Dalí d'Aventura Pons, que ara s'estrenarà a Nova York el dia 16 de novembre. Fins a la data, la pel·lícula de més èxit ha estat Bohemian Rhapsody, sobre el grup musical Queen, i que encara es troba en cartellera.